El Barça coneixerà avui les pedres que es trobaran al camí cap al Bernabéu. Pep Guardiola estarà ben atent al que passi a Nyon, però de ben segur els que han de tenir por són els rivals. El vigent campió és segurament l'equip més temut, el que ningú no vol veure ni en pintura. Amb la lògica a les mans, l'equip cridat a fer-li ombra és el Manchester United. Els Red Devils han estat uns fixes en semifinals els darrers 3 anys i han jugat les dues darreres finals. A més, l'excepcional Wayne Rooney pareix no tenir sostre i és, amb el permís de Messi, el jugador més en forma del planeta. Si el que volen és morbo, apostin per l'Inter. Els milanesos s'han revaloritzat i després de fer fora el Chelsea entren de ple en totes les travesses. Amb l'inefable Mourinho i Samuel Eto'o al capdavant, un Barça-Inter faria saltar de nou espurnes. Tampoc pareix assequible un etern aspirant, l'Arsenal. Els Gunners fan un futbol de molts quilats i Cesc somia amb aixecar l'orelluda abans de marxar de Londres. Per història, el Bayern de Múnich de Robben i Ribéry és temible, però ja va caure golejat al Camp Nou en els quarts de final la passada temporada. Amb aquest panorama, tres equips es presenten com els més assequibles. Els Girondins de Bordeus, de Laurent Blanc, campió de França però sense molt de nom a Europa. L'Olympique de Lyon, que ja no és el que era i que, no ho dubtin, tindria una gran rebuda a Barcelona. I la Ventafocs dels quarts, un CSKA de Moscou que apareix sense opcions però que va deixar Sevilla congelada. En tot cas, en les oracions de tothom estarà no creuar-se amb el Barça. Els culers volen repetir títol. Abans, però, haurem de superar dos rivals més. Quins? Ho sabrem avui, aquí, a IB3.